Molts veïns i veïnes de Sant Jaume de Llierca havien treballat en aquesta nau industrial, l'antiga fàbrica de mitjons del municipi. Porta algunes dècades tancada, però ara tindrà un nou ús. Serà la seu de la brigada municipal. L'Ajuntament ha arribat a un acord amb la propietat per la seva compra per valor de 115.000 euros i la reforma de les instal·lacions tindrà un cost de 60.000 euros més. Feia temps que el consistori buscava un espai d'aquestes característiques amb una ubicació idònia al nucli urbà. Està molt, molt cèntric i doncs això pensem que està bé, no? També les condicions de la finca eren molt bones perquè té dues plantes doncs, que són gairebé més de 350 metres quadrats, vull dir que trobar una finca aquí al centre del poble amb aquestes dimensions no era fàcil i bé, doncs pensem doncs, que és una bona notícia. Es preveu que a la tardor es puguin dur a terme els treballs de condicionament de la nau per tal que el trasllat de la brigada sigui una realitat el 2021. Amb la nova seu es podran iniciar els processos d'enderroc del sindicat, l'antic local, per destinar els terrenys a la construcció del nou centre social de Sant Jaume.